El que tinc que fer és adaptar-me a terra i entrenar. Duc 14 dies pràcticament sense tocar una raqueta i el que tinc que fer és jugar a tenis una altra vegada. Començar a terra, passar les màximes hores possibles damunt la pista de terra, que fa temps que no jugo des de la final de la Copa Davis de l'any passat i això és tot. I ojalà el gener me respecti i pugui passar totes les hores que m'agradaria entrenant. Darrere tantes hores d'entrenament, l'objectiu final sempre és aquest, tornar a aixecar els braços en senyal de victòria. A Montecarlo fa 7 anys que es repeteix aquesta imatge. Abans de pensar en una 8a vegada, el que prioritza ara és recuperar sensacions. Bé, millor, no? Evidentment és el primer dia que entreno, o sigui que s'ha de veure l'evolució dia a dia i bé, de moment perd un poc de força en massa, o sigui que veurem com evoluciona d'aquí a dimecres si veig quan comença a jugar. Divendres, demà passat, parteix cap al Principat de Mònaco. Després, Barcelona, Madrid, Roma i Roland Garros. Superades les molèsties al genoll, el calendari no patirà modificacions. Això sempre amb permís de les lesions. Intentar estar competitiu quan per competir, optar a tot, no? Però bueno, després, com sempre, la feina és dia a dia i pensar en agafar el millor nivell tenístic l'antes possible i sobretot també no tenir problemes físics. Si tenim problemes físics, tot se fa molt més complicat per no dir impossible. Per cert, un entrenament de Rafael Nadal a Manacor comença a ser tot un reclam turístic, i més encara si el dia acompanya. Es nota que comença a fer calor. Més en farà el mes de juliol al Santiago Bernabéu. Allà jugarà un partit benèfic contra Novak Djokovic. Ho organitza la Fundació Rafael Nadal. Bé, molt content, no? Content que se faci un partit en benefici de la meva fundació i evidentment molt agraït en Djokovic la seva disponibilitat a unes fetges que no són fàcils per ningú, així que molt agraït i jo crec que serà una experiència diferent, guapa i evidentment el més important és sempre per causes necessaris. Per aquest partit d'exhibició encara falten 3 mesos bons i en 3 mesos són molts els títols que encara hi ha pel camí.